que és una cançó d'un compositor jueu que es diu Sholem Secunda, i és una cançó que molts de vosaltres us sonarà perquè la va popularitzar als anys 60 la Joan Baez. La cançó que es diu Dona Dona. Tots i totes que heu vingut, ja heu vist que hi ha gent de la ciutat, gent de l'Ajuntament, gent de les escoles, gent dels moviments de renovació pedagògica i no vull fer una repassada perquè això seria inabastable, només un comentari, no? Al final ho he de dir, no? Una persona que no tenia ni compte de Twitter ni de Facebook, la quantitat de seguidors que té. Bueno. Primer de tot, hem començat amb música i no és casual. La Isabel havia format part de la coral d'adults, de l'Escola Municipal de Música i ha participat en moltes iniciatives de l'escola, juntament amb altres entitats, des del casal fins l'Ajuntament d'Unido. Una mica aquest moment i aquest acte és fruit dels esforços de moltíssima gent, no vull oblidar ningú, però no faré ara una repassada, perquè són molts els que han participat i alguns hem estat més visibles, per això no d'amagar la feina de moltíssima gent. Ara jo crec que és el moment de passar als representants de l'escola i de la ciutat, el Juanjo, que és el director, hi ha més gent de l'escola, i el Diego, regidor, hi ha més regidors. Bon dia a tothom. Primer de tot, com ha dit el Xavi, donar-vos les gràcies per la vostra assistència. I bé, la veritat que per nosaltres és un honor, els que formem part del Lluís Millet actualment, és un honor poder acollir aquest acte en memòria de la Isabel. La Isabel, malgrat que ja fa temps que va marxar d'aquesta escola,
ella es pot dir que va començar veritablement la seva tasca docent al Lluís Millet i ens va deixar petjada de la seva manera de ser, d'una persona afable, acollidora i molt treballadora, que són valors que nosaltres, com a escola, hem volgut i hem sapigut mantenir com a identitat del nostre centre. També m'agradaria fer referència a tot allò, a tota la innovació pedagògica que es va fer en els inicis d'aquesta escola i que ella va ser un dels mestres que ho va impulsar. I que nosaltres ara, després d'uns quants anys, hem aconseguit recuperar tot aquest treball en matèria d'innovació pedagògica. Per tot això, només li puc dir a la Isabel que gràcies per tot i desitjar-vos a tots vosaltres que passeu un bon matí recordant-la. Gràcies a tots. Molt bé, bon dia a tots. Avui no és un acte institucional, ja ho ha dit en Xavier, no és un acte formal, sinó que és un acte emotiu on la ciutat, i en aquest cas per això tinc l'honor de parlar-vos, però més enllà, com a representant municipal, com a amic de la Isabel, era això, donar-vos la benvinguda, sobretot a les persones que no sou de la ciutat, però que mitjançant aquest acte que denota que la Isabel és algo més que una mestra i una dona i una persona, és un testimoni viu de moltes de les coses que ella, de mica en mica, al llarg de la seva vida i tenim lligant el donar-se als demés a través de l'ensenyament, ens ha fet aplegar-nos tots aquí. No cal dir a tota la gent que ve de fora, i no sé, alguns heu tingut un vincle i un lligam mitjançant la federació, el casal del mestre i tal, i heu participat durant molts anys d'aquest testimoni viu que us deia que és la Isabel Muñoz. Només en noms de la ciutat i que, com deia en Xavier, també no s'ha limitat al fet de donar classes i, com alguns mestres, marxar a casa, sinó que va agafar l'empremta de que el moment social necessitava que la figura del mestre fos algo més que un transmissor de coneixements, i això a tota una generació, de la qual també em sento l'orgull de pertànyer com a docent, es va fer veure que les classes o l'ensenyament no s'acabava dins de l'horari, sinó que més enllà de l'horari escolar hi havia vida, hi havia ciutat, i la Isabel va saber agafar aquest repte personal i així va ser durant tota la seva vida. I no cal dir que era una dona de caràcter, una dona molt forta, i això també a vegades és necessari per lluitar contra tot el que ens envolta. I no cal dir que també és una crida a tot el món dels docents de que la situació no sé si és igual o diferent de la nostra època, però jo crec que si mirem els diaris i les notícies, jo crec que encara és més necessari recuperar aquest element de militant social que comporta també ser un docent amb consciència social. Moltes gràcies, donar-vos, torno a reiterar la benvinguda a les persones que veniu per primera vegada a la ciutat, i estic segur que això no ho aconsegueix, o que això que avui estem fent aquí ho aconsegueix molt poca gent. Moltes gràcies i ens tornem a veure si més endavant tornem a fer algun altre acte, que jo crec que aviat com a ciutat també l'hem de fer un reconeixement, i segur que molts dels que esteu aquí ens tornem a veure. Gràcies. Bé, bon dia. Comencem la segona part després d'aquestes presentacions tan emotives i us explico una mica el que farem. Vull dir, hem convidat a diverses persones i farem una conversa, unes intervencions al voltant de la Isabel, recollint dues de les seves passions fonamentals, no? Una que ens la farà la Pilar Comas, que parlarà a partir de les olors, els perfums, les herbes. És una gran especialista i anirà intervenint al llarg de l'acte i introduint aquest tema, que era una de les grans aficions de la Isabel. I després intervindran diverses persones
que ara us les presentaré molt breument, però que encara que tothom les coneixeu, però que faran una pinzellada sobre allò que ens ha unit tant, que és la feina. O sigui, jo crec que som d'una generació que el treballar i el treball encara és el que vehicula una part important de la nostra identitat. Sembla que això està canviant molt, però nosaltres encara som d'aquesta generació i per tant aquesta vinculació és la que d'alguna manera avui intentem recollir en aquest acte. Casualment, ahir a la nit, el Salva Peguero, el que alguns coneixeu i els que no coneixeu, doncs era un mestre del Casal del Mestre que va dedicar gran part de la seva vida professional a Santa Coloma i després a Badalona, en l'institut, i que ara està per terres d'Aragó, on va tornar. Estava molt neguitós per no poder venir, ens va enviar un poema que havia fet, que no us el llegiré perquè és una miqueta més llarg, però que ja el penjarem al blog per qui el vulgui mirar. Però m'ha semblat que les 4 coses que diu en la seva carta doncs diuen molt. I llavors us les vaig a llegir. En una de les nostres llengües, que és el castellà, ell era professor de castellà i... Bueno, queridos amigos, saltaré algunes coses, però anirem a lo fundamental. Queridos amigos y amigas, disculpas, tal. I després ens diu déjenos harto consuelo, perdoneu, que es que me tremola la... Déjenos harto consuelo su memoria. Consuelo que hallo evocando tantos momentos pasados juntos, con Vicky, Joan Lluís, Joan, JM y tantos otros, que en esta Santa Coloma de nuestros pecados y penitencias, o en las permanentes movidas de la Federación, mi recuerdo duradero, Isa. Me llega a mí tu vitalidad avasalladora, tus ideas que te aparecían como torbellinos que nos envolvían a todos en una dulce memoria, una agradable añoranza, alejado como estoy en las tierras que me parieron y me vieron crecer. Tu rostro risueño siempre está conmigo, tu alegría y forma de ser jovial es mi referente para tantas cosas. Espero, cuando llegue el momento, reencontrarme contigo y con tantos otros y otras de nuestras luchas de juventud, de nuestro estar en las trincheras del permanente fuego cruzado con la Generalitat, con el Ayuntamiento, del vete tú a saber qué frentes, sin buscar nunca la tranquilidad de otras estancias, más sosegadas, ni dar un paso atrás, en todo caso siempre al frente para tomar impulso. Cuántas hostias nos han dado, pero cuántas satisfacciones íntimas alcanzamos al saber que la senda elegida fue la adecuada. Solo he sabido escribir unos recuerdos que pretenden ser versos de enorme placer que pude experimentar pudiendo gozar de tu amistad. Isa, te quiero, te echo de menos, un saludo. Me ha parecido que esta prosa poética identificava l'esperit que molts de nosaltres tenim de l'Isabel. Doncs, sense més, començarem. Primer parlarà Joan Domènech, mestre, amic de l'Isabel, professor del Millet, etc. A continuació parlarà la Mercè Izquierdo, que ha conviscut amb ella amb els temes de la seva relació amb la ciència, amb la formació. En Jaume Trilla vam conviure amb ell tot el tema d'aquest salt a la reflexió sobre la ciutat educativa, sobre el model de ciutat, sobre el mapa educatiu. La Teresa Pijoan va estar molts anys secretària del Consell Escolar de Catalunya i en aquesta condició és la que l'hem convidada, perquè va conviure molt amb la Isabel i perquè el tema de la participació també en l'àmbit institucional creiem que era una cosa important. La Núria Larroya és l'actual ànima, motor i cor del Casal del Mestre, és la nostra presidenta, i la Cristina és mestra
de l'escola Taní, que va ser la darrera escola amb la que la Isabel va abocar la seva acció formativa i la seva col·laboració de voluntariat quan ja estava en la jubilació. Doncs res més, no m'enrotllo perquè si no... I començarem donant la paraula al Joan Domènech, que serà el primer que ens parla. Gràcies. Sí? Bé, gràcies i bon dia a tothom. No us amago que estic molt emocionat i que espero estar més tranquil i dir les 4 coses que m'he apuntat aquí amb tranquil·litat perquè crec que és important també que les compartim. No pel valor que tenen, sinó perquè el que representen el que hem anat visquent. Josep Miquel em sembla que ho ha explicat molt bé. Quan vaig començar, jo havia de parlar de la seva faceta com a mestre, vaig tornar a recuperar la vella definició que fa de mestre Pompeu Fabra i vaig dir que potser s'hauria de revisar. Jo crec que les edicions posteriors ja s'han anat revisant. I és això el que vull explicar-vos. Pompeu Fabra deia: mestre és aquell que en sap molt d'una cosa per a ser pres com a model. Jo crec que la Isabel mai va ser en aquest sentit mestre, sinó que va recuperar una idea que ens ha plantejat el Diego quan ha vingut aquí. Va plantejar la idea del testimoni. Jo crec que com a bona mestra va ser un bon testimoni i és aquesta part la que m'agradaria ressaltar amb quines facetes jo crec que va exercir aquesta funció a dintre la seva professió. Va ser un testimoni perquè no necessitem models, perquè els models d'alguna manera ens porten moltes vegades a dogmatismes o a coses que estan allunyades de les praxis i de les pràctiques que volem en l'educació. Va ser un bon testimoni i assenyalaré 5 aspectes d'aquest testimoni. Seré molt breu assenyalant aquests aspectes, perquè també jo crec que van més enllà del saber que moltes vegades pel qual se'ns jutja o se'ns deixa entrar en el cos de funcionaris o se'ns valora quan se'ns valora o se'ns jutja o se'ns deixa entrar a fer de mestre. Jo crec que són aspectes que moltes vegades queden en la subtilitat o en el currículum ocult d'allò que és important, però en canvi potser no és valorat a vegades suficientment de forma social. El primer aspecte que jo assenyalo com a testimoni és tenir tots els sentits oberts a la feina que et tens al davant. És a dir, exercir l'escolta, que vol dir acceptar la diversitat, parlar, que vol dir dialogar de forma permanent, tenir tacte, que el tacte és allò que s'imprimeix en l'acte d'educar quan intentes fer una educació realment com a acte pedagògic, i acceptar la pluralitat de mirades, que vol dir fugir del dogmatisme. Aquests 4 sentits, n'he deixat un, que l'olors ja després em sembla que vindran, són els que per mi un dels primers punts que exemplificaria la Isabel com a testimoni. El segon és tenir aquest punt permanent d'insatisfacció davant de les coses que fas. Jo crec que això també ens caracteritza a una certa gent que estem treballant, de la nostra generació i de la generació actual, aquest punt permanent d'insatisfacció sobre les coses que tens entre mans. Aquest punt d'insatisfacció jo crec que també l'exercia molt la Isabel i per tant també ens l'ha deixat com a testimoni. Voler compartir constantment amb els altres el que sé, el que aprenc, però també els meus dubtes. Aquesta insatisfacció moltes vegades es concreta en dubtes i en incerteses davant la complexitat de la feina. El tercer punt és pensar que la bona escola, i d'aquí jo crec que el seu compromís ferm per l'escola pública en majúscules, pensar que la bona escola, si no és patrimoni de tots i per a tots, no és un bon exemple, no és un bon testimoni a seguir. Jo crec que això ho va demostrar en la seva trajectòria professional, sobretot pensant aquesta bona escola, pensant quan va treballar amb la perifèria del sistema, quan va estar a Can Zam,
quan va estar en llocs en els quals la diversitat era molt més punyent que en altres situacions. El quart punt és compartir una visió de l'educació. Jo crec que en els últims anys hi ha hagut massa tecnicisme, massa tecnocratisme en pensar l'educació. Jo crec que ella, la Isabel, com a testimoni del mestratge que tenia, ens deixa una idea de l'educació molt més centrada en la pràctica, una pràctica que ajuda a reconstruir i a construir la pròpia biografia de cada un dels seus alumnes, de cada un dels seus aprenents que ella tenia, i també a obrir la mirada i a obrir les finestres cap al món. Això és una visió de l'educació. Jo crec que és una visió a vegades molt intangible, però que recupera, jo crec, l'essència d'allò que els clàssics i els no clàssics i els moderns i els no moderns i els postmoderns han assenyalat com l'essència de l'educació. Jo crec que això també ens ho aporta. I finalment, l'últim punt que jo crec que també és un reflexe d'aquest testimoni que la Isabel ens aporta, és entendre que per transmetre sentit a l'aprenentatge, el millor o el punt fonamental és que tu visquis el mateix que vols que els teus aprenents, els teus estudiants, els teus alumnes visquin. I jo crec que d'això n'era un gran testimoni també la Isabel, donar exemple de passió per aprendre, de passió per ensenyar, de passió per créixer i de passió per compartir. Aquests 5 aspectes, repeteixo, per mi són aquest exemple del que podria ser, com diu en Jaume Sela, una persona important. Nosaltres no som famosos, els mestres, però som persones importants. Si d'alguna manera aquest testimoni ha de continuar amb nosaltres, jo crec que tothom es pot sentir reflectit, o molta gent ens podem sentir reflectides amb aquests aspectes que, repeteixo, com he dit al començament, són moltes vegades molt subtils i no passen en els paràmetres oficials avaluatius. Gràcies. Molt bé. Perdoneu que m'aixequi, però és que no tinc costum de fer mai una classe asseguda, entre altres coses, com que soc de 1,5 metres, així asseguro que el serveixi. Molt bé. Mireu, ben bé estic una mica nerviosa pensant què és el que puc fer per fer aquest diàleg que se m'ha encomanat. Espero que pugui encertar una mica l'esperit amb el que li agradaria a la Isabel, que no la vaig conèixer directament, però que després dels esforços que s'han fet per part d'aquest comitè d'organització, realment ni es quedi bé com si hagués estat aquests últims 15 dies amb ella. Jo espero poder respondre, o el que m'agradaria més és poder respondre a aquest esperit de la Isabel, aquesta manera de ser, que ell també ha expressat molt clarament i que al final ha fet referència, com que he de fer una mica de diàleg, permeteu-me, ell ha fet referència a la pràctica, a l'aprendre a partir de viure, a partir de l'essencial i de l'essència. Com que anem dolors, i jo sé que a ella li agradaven tant, hem pensat de fer una pràctica. Per tant, el meu diàleg serà a partir d'aquesta pràctica amb les plantes. Us he posat una branqueta de cada, jo faré 6 intervencions i en cada intervenció em referiré a una planta. Si l'ensumeu així de conjunt, sentireu, voldria que sentíssiu, no sé si ho heu aconseguit, l'essència mediterrània. L'essència mediterrània. Tots nosaltres som mediterranis. A vegades ens n'oblidem. Per començar, doncs, si us sembla, agafarem una que segur que coneixeu tots, que és el romaní. El romaní, el coneixeu, que tots el coneixeu, fins aquí arribem tots, Molt bé. Ara fixeu-vos, l'olorem, oloreu només el romaní, separeu-lo dels altres, perquè cadascú, tot i que totes tenen unes olors molt mediterrànies, molt agrestes, que es diuen, en perfum, el romaní és la que en té més. Si tanqueu els ulls, sentireu les olors amb més intensitat. Ensumeu bé. De fet,
les plantes aromàtiques mediterrànies, per poder-les sentir bé, l'essència seva, les hem de rebregar, les hem de destrossar, pobretes. Perquè sabeu què fan? I el romaní és un dels reis del mambo, amb aquest tema. Sabeu què fan? Sabeu per què fabriquen aquest oli essencial que fa tanta olor? Doncs perquè, pobretes, viuen a la Mediterrània. I a la Mediterrània tenim un clima tan d'incident, un clima tan parat, tan especial, que fa que, com més calor tenim, menys plou, i ens poden passar 3 mesos sense beure una gota d'aigua. Això fa que les plantes hagin de decidir, aquí a la Mediterrània, o bé ens morim, com el blat, que arriba el bon temps i diu per ara tots bons, o bé fan com el romaní, com la farigola, com la sàlvia, totes aquestes que us he portat, que el que fan és volem resistir. I amb aquest esperit penso que lliga molt també amb el de l'Isabel, que era una dona forta, mediterrània, resistent en aquest sentit. Va vèncer moltes dificultats. I les nostres plantes també ho fan. El romaní és un dels reis del mambo d'aquest tema. És una planta que estrictament mediterrània, en base a tots els conceptes. Mireu la fulla, que primeta, que fineta, que està estilitzada. Per altra banda, concentra molt d'oli essencial. Per què? Perquè el que fan les plantes aromàtiques mediterrànies és, a la que ve la calor, diuen, nois, hem de començar a fabricar, en comptes d'aigua, les fulles, un greix, l'oli essencial. És a dir, que elles es fabriquen el seu protector solar. Allò que nosaltres ens posem quan anem a la platja, elles s'ho fabriquen pel seu compte. Però, a més, fan aquest esforç concentrant-hi tots els principis actius que poden trobar al seu entorn, que són molts. Penseu que cada planta aromàtica concentra aproximadament uns 80 principis actius. Principis actius vol dir que és un producte, unes molècules, que quan entren al nostre cos tenen una reacció química que ens permet, d'alguna manera, molts d'aquests principis actius, ens fa una reacció química que per nosaltres és medicinal. Per tant, fixeu-vos que tenim aquí, a la Mediterrània, tenim la sort de tenir els vegetals, el grup de vegetals, que té més concentració de principis actius del món, precisament per aquesta adaptació que es fa necessària. Per acabar-vos d'explicar, només explicar-vos una anècdota del romaní. El romaní és la planta dels guerrers. Simbòlicament és la planta dels guerrers. Per què? Perquè si us feu una aigua de romaní de bon matí, no haureu de prendre cafè. I a més us fareu una bona depuració de l'organisme. Com que aquí no veig que predomini el jovent, més aviat som granadets, per això us ho dic, perquè us convé molt. Abandoneu el cafè i feu-vos un romaní de bon matí. Veureu que el vostre cos, especialment el fetge, el ronyó, tot plegat, es depura, va molt bé, i tenim la sort de tots tenir romaní a la vora. Recepta número 1. Romaní amb una miqueta d'estèvia. Sabeu que és aquella fulla dolça que ens ha arribat al Paraguai. És estrangera, però sapigueu que es diu estèvia perquè qui la va descobrir era un farmacèutic valencià, el doctor Esteve, que devia ser pots comptar un antecedent d'aquests al laboratori. Recordeu, romaní i estèvia. Molt bé. Moltes gràcies de tenir l'ocasió de compartir amb vosaltres aquest record entranyable de l'Isabel. És un record, el meu record és un record de records, d'alguna forma, no? És com un calidoscopi que ara pren unitat amb una vida que ja és acabada, que ja és lliurada, que és rodona, que és un model per tots nosaltres. La meva relació amb Santa Coloma, jo us diré, tal com la recordo, és a partir del FOPI, dels anys 80, Joan Domènech, Jesús Vinyes, tota la... me'n recordo. I llavors, d'aquesta Santa Coloma, per mi la Isabel
apareix allà, és a dir, és Santa Coloma. És un dels aspectes que jo recordo de l'Isabel. És Santa Coloma i és grup, perquè la recordo activa dins del grup de mestres, dins de les activitats diverses, d'escoles d'estiu, de diferents moments en el qual ens anàvem trobant. Però també la Isabel la vaig anar coneixent en sessions llavors de formació, de treball que es feia en el Departament d'Ensenyament, en el qual participàvem, i amb la qual ella sempre ha estat una persona que la veritat m'ha fet sentir útil. I això li agraeixo molt, perquè a vegades penses, no ho encerto, no sé, el que dius no és interessant. L'Isabel sempre, amb aquella il·lusió, amb aquelles ganes, amb aquest... Darrerament, amb l'escriptura del llibre de Quimeia, amb altres mestres, llavors ha sigut un altre aspecte, una etapa molt important en la qual la seva aportació ha estat moltíssima i que realment ha quedat plasmada en una cosa amb l'altra. I com que no teníem tampoc molts recanvis, perquè tot és molt precari en aquest món, de vegades doncs no vam poder-ho. Molt bé. Abans us he comentat el romaní. Però no hi ha hagut ningú que aixequés el dit i em digués i per què el romaní va tan bé pel matí? Perquè no s'hi val que els mestres només donem la recepta. Hem d'explicar el per què, no? Aquí faltava, l'alumne aquell que ho vol saber tot. Molt bé, Jesús. Per què el romaní? Molt bé. Doncs el romaní fa aquest efecte depuratiu. I sobretot, que me n'he oblidat abans també, és que les plantes tenen tantes qualitats cada una que no valen gairebé per tot, m'enteneu? Llavors, el romaní, la gràcia que té, és que fa aquest efecte d'estimular-nos a bon matí, perquè té una gran proporció de càmfora. Sabeu la càmfora, allò de les boletes dels armaris? Doncs no en compreu més, de boletes aquelles de naftalina, que a més fan una pudor de por. En comptes de naftalina poseu-hi romaní als armaris. I a banda d'això, per què porta càmfora? Porta càmfora perquè és un principi actiu que és capaç de generar la pròpia planta. Llavors, la càmfora, quan reacciona amb la nostra pell o amb la nostra sang, ens fa una activació de la circulació de les venetes, es veu la sang, allò que circula per les venetes més finetes, doncs això és el que fa el romaní. I va bé, entre altres coses, per estimular el creixement del cabell. Amb alguns potser arribem una mica tard. Amb alguns arribem una mica tard, ja ho sé. Per altra banda, no patiu. Per altra banda, al prendre-us aquesta infusió de bon matí, puja una mica la tensió, els que teniu tensió alta no us ho feu gaire, sovint, un dia a la setmana n'hi ha prou llavors. Però sobretot és important perquè tingueu en compte que aquesta reacció, aquesta activació, sobretot té efectes en el cervell també, que me n'he oblidat abans. Aquesta càmfora afecta llavors el cervell i fa que la nostra memòria sigui més activa, que ja ha arribat a un punt que ja convé. I per altra banda, acabo amb el romaní, que és la més important. Per altra banda, ni se us acudeixi fer servir el romaní a la cuina, perquè a la cuina tenim altres herbes molt més bones. Passem a la qüestió. Ara passem a la cuina. Agafeu-se aquesta que té unes fulletes que poden semblar farigola, pot semblar... però és una mica, és de color verd, la tija és de color verd també, atenció. Perquè n'hi ha una altra que s'assembla molt per té la tija vermellosa. Oloreu aquesta. Aquesta, a banda d'olorar-la, si voleu, poseu-vos una fulleta a la boca. Poseu-vos una fulleta a la boca, mastegueu-la. Què us pica? Si us pica vol dir que l'heu ensopegat, Si us pica vol dir que és la que ha de ser. Si us pica, molt bé. Sabeu quina és aquesta? Sabeu quina és? Algú sap?
No, ja és que hauríeu de tenir vergonya, Hauríeu de tenir vergonya en aquests moments. 100 i pico mediterranis aquí. I no reconèixer la sajolida és heavy, A veure, ara quan us he dit el nom, veieu el problema d'aprendre les coses de llibre? Sajolida. A veure, veieu com tenia raó la Isabel quan deia que les coses s'han d'aprendre a la pràctica? Si us haguéssiu posat una fulla de sajolida de ben petits a la boca, no l'haguéssiu oblidat mai. Això és el que hem de fer els mestres que treballen de 0 a 8 anys. Perquè la memòria olfactiva i gustativa mediterrània s'ha d'aprendre. Per què? Per què s'ha d'aprendre? Perquè si no aquests gustos piquen, són aspres, es consideren gustos i olors que no són agradables. Per tant, és una feina a recuperar a les escoles, molt important. Després explicarem algunes raons per les quals és tan important. Mireu, ara centrem-nos en la sajolida. Que us apica una mica? I perquè només us n'heu posat una fulleta, imagina't. Menges una branca i quedes... Mireu, la sajolida, en llatí es diu Satureja montana, és el gran condiment de la cuina tradicional catalana. Més de 150 plats de la cuina tradicional catalana hi portaven, s'hi afegia sajolida. Actualment, qui de vosaltres cuina amb sajolida? A les olives només. Se la coneix per l'herba de les olives. I sabeu per què? Perquè si afegim sajolida a les olives ni perden el color ni s'estoven. I com és això? Ara imagineu-vos que vosaltres sou una oliva. Si preneu molta sajolida, què us passarà? No perdreu. Us conservareu joves, primera. Segona, és un antioxidant, és l'antioxidant més potent, és la planta que té més antioxidants de la Mediterrània. I tercera, d'entre els antioxidants i vitamines que té, predominen els del grup B, amb la qual cosa és un estimulant del bon funcionament de les nostres neurones. I d'aquí ve la meva teoria. La meva teoria és la següent, aquesta no l'he pogut evidenciar, tinc només evidències experimentals d'així de corpus no formal. Què és la següent, la meva teoria? Si els catalans som a Catalunya, és el país que hi ha més sajolida per metre quadrat, per entendre's, perquè creix molt bé a les nostres terres, si els catalans de fa molts segles cuinem amb sajolida, com qui diu cada dia, excepte l'última generació, quina és la meva tesi? Sabeu per què diuen allò que els catalans de les pedres en fem pans? Sabeu per què diuen que som tan eixerits? Ara ja tenim la causa. És la sajolida. És la sajolida. La causa és la sajolida. O hem de buscar alguna causa que no sigui el de portar la contrària a Madrid, no? Veiem. Ara de debò, ara en sèrio. Això només és una tesi, comprovació experimental, perquè és veritat que aquí els catalans som eixerits, no? L'altra qüestió, anem a la qüestió central de la sajolida. Mireu, que a mi em serveix per comentar una cosa que em penso que a la Isabel també li agradaria que fes. Com és que ara no cuinem amb sajolida si els nostres avantpassats, els nostres àvies en feien un tip? Preguntem-nos això. Perquè tots nosaltres estem venuts al supermercat. Estem venuts als potets de condiment que ens posa al supermercat. I la qüestió, com és que al supermercat no hi ha sajolida? Doncs perquè, mireu, la sajolida es fa de molt mal cultivar si no en saps molt de cultivar-la. Aquí ve el paper del parc de les olors, que ja començarem a lligar-ho amb el parc de les olors.
Llavors, la sajolida és una planta, com que en teníem molta espontània, els catalans la fèiem servir perquè anàvem al bosc i anàvem tallant. Quan ja no hi anem al bosc a buscar la sajolida, s'ha acabat cuinem sajolida. Els supermercats no fan sajolida. Però per què? Perquè és que no n'hi ha més que al llevant, pràcticament, a Catalunya i al llevant. La resta de països mediterranis no en tenen tanta de sajolida. I això fa que qui domina el món dels condiments, que en aquest cas són els italians, pauten quins són els condiments que hem de menjar tota la Mediterrània. I com que ells fan servir bàsicament l'orenga i fan servir bàsicament la sàlvia, noi, la sajolida ja no hi és. Aquí ve el nostre paper. Potser que ens hi posem, no?, a cultivar sajolida. Potser que comencem a recuperar la sajolida, donat que és una planta que és tan bona per la salut. I aquí ve que el paper que fem al Parc de les Olors. El Parc de les Olors, us explico en 2 minuts, és, perquè no vull fer propaganda de la iniciativa empresarial només, així, sense stricto, però una de les feines que fem és recuperar espècies que no estan al mercat, però que són d'alt valor medicinal i que convé recuperar per la nostra salut. I que, a més, el fet de recuperar-les i posar-les en cultiu donen oportunitat de feina als pagesos del país. Doncs al Parc de les Olors el que fem és organitzar que a cada comarca hi hagi un Parc de les Olors per tal que aquestes espècies es cultivin i se'n cultivin en suficient quantitat com perquè les puguem posar al mercat. I de fet, Parc de les Olors també és una marca de productes que treballa, que fa aquesta funció de valoritzar la nostra flora útil. La sajolida és una de les més importants. És amb la primera que vam començar. De fet, nosaltres treballem per projectes i a cada projecte el que fem és valoritzar una espècie que o s'ha perdut o que no s'ha valoritzat en el mercat, etc. La sajolida, què n'heu de fer? Com l'heu de prendre? Oblideu-vos de posar el romaní com a condiment i substituïu per sajolida. En qualsevol situació, n'hauríem de prendre 5 grams diaris per evitar totes aquestes deficiències que després amb l'edat ens venen. Com ho fem? Senzillament agafant sajolida i substituint en bona part la sal per la sajolida. És a dir, allà posaríem sal i posem sajolida. O posem sal i sajolida, les dues coses. 5 grams diaris, recordeu, medicina preventiva. Bon dia. Jo, tot i que per la meva feina hauria d'estar molt acostumat a parlar en públic, avui he decidit que us llegiré 4 papers que vaig acabar d'escriure. Penso que quan el que haig de dir hi han barrejat molt directament, molt clarament els sentiments, doncs precisament per no perdre els papers més val portar-los ben a punt i ben preparats. De fet, jo parlaré en nom propi, però també intentaré fer-ho en nom d'alguns i algunes col·legues de la Universitat de Barcelona que varen tenir el goig de treballar plegats durant uns quants anys amb un grup del Casal del Mestre de Santa Coloma, del qual formava part la Isabel, juntament amb en Joan Domènech, en Josep Miquel, en Joan Lluís Montells, que tenim aquí davant. Els profes de la Universitat de Barcelona, de la llavors Facultat de Pedagogia, érem en Miquel Gómez, en Joan Carles Hernando, la Núria Obiols i jo mateix. També hi varen participar alguns professors del Departament de Geografia Humana de la Universitat de Barcelona, com en Carles Carrera o en Sergi Martínez. Immediatament després d'acceptar la invitació a participar en aquest acte, vaig demanar ajut a la Núria Obiols, que també està aquí present, allà al fons de la sala. Ella té molt millor memòria que jo i recordava moltes més coses de tot allò que varen fer plegats els del Casal del Mestre i el grupet de la Universitat de Barcelona. I això tant pel que fa a les reunions i feines, diguem-ne, serioses, com anècdotes, moments d'esbarjo, alguns tiberis, etc.
La Núria m'ha insistit en que parli de la capacitat de treball de la Isabel, de l'opencona que era, de com s'implicava en cos i ànima en els projectes que assumia, de la seva qualitat humana. La Núria em deia també, per exemple, lo agraïda que li estava la Isabel per com la va orientar i ajudar a triar escola pels seus fills grans, una escola pública de la qual la Núria i els seus fills sembla ser que n'han quedat la mar de satisfets. El cas és que la Isabel i els companys del Casal del Mestre a Santa Coloma van tenir la iniciativa de posar-se en contacte amb nosaltres i fer-nos una proposta de col·laboració. No sabria dir exactament el moment, però això devia ser segurament cap a l'any 97 o 98. Els amics del casal estaven en aquells moments, si no recordo malament, treballant temes sobre la relació entre l'escola i l'entorn, el lligam entre l'escola i el territori, i per part nostra feia temps que també havíem escrit coses sobre això mateix i més concretament sobre la idea de ciutat educadora que, com segur que recorden alguns dels que sou aquí, en aquells anys estava molt de moda. Però si he de dir la veritat, jo llavors ja començava a estar cansat del rotllo de la ciutat educadora. Sobre aquesta idea hi havia força teoria, que nosaltres mateixos havíem contribuït a engreixar, i també hi havia molta parafernàlia política, congressos, associacions, xarxes internacionals, etc. Però en tot plegat hi havia molta retòrica i poca xitxa real i pràctica. De manera que jo començava a ser bastant conscient d'això, m'estava plantejant de deixar ja aquest tema de la ciutat educadora per dedicar-me a altres coses. I va ser justament llavors quan va sorgir, gairebé simultàniament, dues propostes molt concretes de col·laborar en sengles projectes relacionats amb la idea de ciutat educadora, però de forma molt més contextualitzada i d'intervenció pràctica i real. Una d'aquestes propostes procedia de la Diputació de Barcelona i consistia en col·laborar amb una sèrie d'ajuntaments de la província de Barcelona, 10 en concret, que volien dur a la pràctica algunes de les idees del pedagog italià Francesco Tonucci sobre la ciutat dels infants. L'altra proposta fou la que ens va adreçar la Isabel i els amics del Casal del Mestre. Es tractava, en aquest cas, de formar un equip per elaborar el mapa educatiu de Santa Coloma de Gramenet com a tasca necessàriament prèvia a dissenyar el seu projecte educatiu de ciutat. Tot plegat era una forma de concretar realment els discursos i les teories de la ciutat educadora. De manera que vàrem formar aquest equip que he dit abans, mixta, entre mestres i professores de Santa Coloma i professors de la universitat, per anar pensant què coi podia ser això del mapa educatiu d'una ciutat com Santa Coloma. Aquest totxo que he recuperat de casa és el resultat d'aquesta feina. No hi ha pas temps d'explicar fil per randa tota aquesta feina, només dir, si de cas, que de fet vàrem fer dues coses. La primera, confegir el mapa educatiu pròpiament dit de Santa Coloma. Es tractava d'inventariar tots els recursos educatius reals i potencials de la ciutat, tant formals com no formals, com també alguns d'informals, i també bona part de les institucions culturals, recursos, equipaments que hi havia a la ciutat. Calia, doncs, inventariar tot el que hi havia a Santa Coloma i que podia tenir interès i significació educativa. Estudiar-ne la seva distribució en el territori, per barris, detectar els desequilibris, les mancances, les potencialitats, etc. I també se'ns va ocórrer fer una altra cosa que em sembla que va estar força bé. Es tractava de saber no solament què hi havia a Santa Coloma en possibilitats educatives, sinó també què coneix la gent de Santa Coloma de la seva ciutat, com s'identifica amb ella, el seu sentit de pertinença, com valoraven el fet de viure i de viure concretament en el barri en què vivien, quin ús feien de la seva ciutat, quins llocs freqüentaven, quines crítiques i quines propostes de millora la ciutadania mateixa faria. Com que no comptàvem amb recursos suficients per adreçar l'enquesta a una mostra significativa del conjunt de la població, ens vàrem limitar a la franja d'edat d'entre 10 i 15 anys. No puc pas ara donar i comentar tots els resultats, però ahir que m'ho vaig estar mirant per sobre, vaig corroborar que hi havia dades força interessants. Només en comentaré una. En un dels ítems del qüestionari que vàrem preparar, havíem seleccionat una sèrie de fotografies
de llocs coneguts de Santa Coloma, com per exemple la plaça de l'Ajuntament, la Torre Valdovina, el carrer Major, juntament amb alguns altres llocs de fora de Santa Coloma. Per exemple, la Sagrada Família de Barcelona, el Monument a Colón del Port, el Camp Nou, el Camp del Barça, Montigalà, una vista de Collserola i del Tibidabo. Llavors els demanàvem als encastats dues coses: que identifiquessin el lloc i que diguessin si aquell lloc era de Santa Coloma o no. Doncs bé, per exemple, els tres llocs que la immensa majoria dels encastats identificava perfectament corresponien a la plaça de l'Ajuntament, Montigalà i la Sagrada Família de Barcelona. També la major part ubicava correctament aquests tres llocs, però tot i això, un 14% dels nois i noies, una xifra menor però significativa, deien que la Sagrada Família era de la seva ciutat. Aquest 14% d'infants i adolescents segurament suspendria un examen de geografia, però segurament des del punt de vista de la seva vida quotidiana no anaven pas tan errats. De fet, la Sagrada Família representa el mateix per un adolescent de Santa Coloma que per un adolescent del barri barceloní de Sants. Alguns d'aquests resultats, els que no érem de Santa Coloma, ens resultaven sorprenents. La Isabel i els amics d'aquí ens ho explicaven perfectament. Confegir el mapa educatiu de Santa Coloma, realitzar i interpretar aquesta enquesta als adolescents sobre la seva ciutat, tot això no hagués estat possible sense el coneixement directe de la realitat del que ja partia la Isabel i els companys de Santa Coloma. I sobretot, sense el prestigi i la bona imatge de que gaudien en els medis polítics, educatius, culturals i cívics de la ciutat, perquè tots aquests ens obrissin les seves portes per realitzar tot aquest treball. I per acabar, m'agradaria canviar de tema. Un dia d'aquests, cercant a internet més coses sobre la Isabel, em vaig trobar un document sobre un afer que jo desconeixia o no recordava. Era de l'any 2006 i la notícia del periódico deia el següent: el presidente y 4 expresidentes de la Federación de Movimientos de Renovació Pedagògica de Catalunya, Ricard Aymerich, Joan Coma, Isabel Muñoz, Joan Domènech y Jaume Aguilar, dirigieron ayer una carta pública al expresidente de la Generalitat, Jordi Pujol, en la que lamentan que usara algunos de los tópicos más injustos sobre el modelo educativo de Cataluña en una conferencia pronunciada el jueves en Barcelona. Pujol criticó la pedagogía blanda que aplica la escuela catalana y confesó haberse dejado enredar por los maestros progres que enseñaban a los chicos a hacer macramé y a jugar al dominó. La resposta del president i expresidents de la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica deia, entre altres coses, el següent: hem llegit les ressenyes fetes a la premsa de la seva conferència del passat dia 9, en què repassa la situació de l'educació al país. A la conferència va fer seus alguns dels tòpics més injustos sobre la pedagogia tova i la seva responsabilitat en tots els mals reals o imaginaris del present. No passa res. Fa anys que ho sentim, normalment des d'associacions corporativistes, il·lustres catedràtics i des de la premsa més conservadora. Sentir-los en una veu suposadament assenyada, mentre confessa haver-se deixat enredar per mestres progres que ensenyaven als seus fills a fer macramé i a jugar al dòmino, ens sorprèn. En tot cas, tothom té dret a opinar i comentar els errors de la seva vida. I no hauríem de dir res si alhora no hagués llançat algunes càrregues de profunditat contra l'educació i els moviments de renovació pedagògica. Davant d'això no podem callar. Deia que em va fer gràcia i il·lusió trobar-me aquest escrit de la Isabel, en Joan, en Ricard, etc., perquè coincideixo fil per randa amb el seu contingut. Les paraules de Jordi Pujol en contra dels mestres progres i d'això que ell despectivament anomenava pedagogia tova eren una mostra més del que jo ara anomeno la moda reaccionària en educació. Una moda a la que des de ja fa uns quants anys
a més de la caverna pedagògica i política de sempre, s'hi han apuntat alguns professors, sobretot de secundària, que es dediquen en llibres i textos absolutament demagògics i pamfletaris a ridiculitzar les pedagogies renovadores. Moda en la que insospitadament també hi col·laboren de forma destacada alguns insignes intel·lectuals i opinadors mediàtics, Vargas Llosa, Muñoz Molina, per citar-ne a dos dels més reincidents, que amb una frivolitat majúscula i indigna del seu prestigi es dediquen a maldar arbitràriament i falsament contra aquestes formes d'educació activa, oberta, participativa i compromesa amb la transformació que la Isabel sempre va practicar en el seu exercici professional com a mestra i que, a més, també va defensar mitjançant el seu lideratge en els moviments de renovació. Moltes gràcies, Isabel, per tot això i moltes gràcies a vosaltres per deixar-m'ho dir aquí públicament. Gràcies. Bé, el company ha parlat d'aquestes llistes que realment són simbòliques també, que tenen una càrrega simbòlica molt important, en el cas d'aquesta carta que comentava, i jo els volia referir ara a una planta que també té molta càrrega simbòlica i té molt contingut, que és aquesta única que teniu florida, que és la sàlvia. Mireu, com que és l'única que està florida, però és la que fa la flor més grossa de la Mediterrània, us convido a admirar-la. Si us hi fixeu, és una labiada, és una flor labiada, i si toqueu el seu tronc, el tronc de la planta, endevineu, què passa aquí amb aquest tronc? Que és rodó o és quadrat? És quadrat, com totes les labiades. Són tan diferents els mediterranis que fins i tot les nostres plantes no són de tija rodona, sinó que són quadrades. Una mica com ho era l'Isabel, no? Calidoscòpica, quadrada, allò valenta i un pèl dura com s'ha de ser pels embats que ens atabalen. Bé, la sàlvia, aquesta sàlvia que us he donat és la sàlvia officinalis. Segurament haureu sentit que hi ha una sèrie de plantes que porten el cognom officinalis. No us vull fer la lliçó botànica, no us espanteu. Només dir-vos que officinalis és aquest cognom que posem a unes espècies concretes perquè els primers diguem-ne, farmacèutics que treballaven en un lloc que es deien oficines, fixeu-vos com ha canviat el nom, es deien oficines els llocs d'on treballaven els primers farmacèutics. Llavors, les plantes que ells treballaven i que consideraven més valuoses són les que hi posaven com el seu segell, que era officinalis, vol dir aquelles que s'havien analitzat o treballat en aquesta oficina de farmàcia. La sàlvia officinalis que us he passat és una de les 850 espècies de sàlvies que hi ha al món. N'hi deu haver gairebé tantes d'espècies vegetals com de mestres. Però som una espècie estesa, però alhora, oi que cadascú tenim la nostra personalitat? Doncs cada planta, cada espècie té la seva personalitat. I la sàlvia, la personalitat que té és molt important per nosaltres perquè és una planta que té una fulla grossa. No us he portat les fulles, sí que alguna potser trobareu en la tija, però com que us vaig agafar la floreta, no d'això. Us convido que us poseu la flor a la boca i notareu, i la mengeu, notareu el gust, en essència, de la sàlvia. Us he de dir que si mengeu flors que no estiguin contaminades, que no estiguin a vora la carretera, sinó que estiguin en un lloc que tingueu garanties, menjar flors de les nostres plantes aromàtiques és un bon costum, és una manera més de prendre aquests principis actius. I penseu que les plantes, en la flor, fan el destil·lat perfecte de la seva essència. Per tant, és el lloc que es recull el millor còctel de principis actius. La sàlvia, us deia, té les fulles molt grosses
com que té la fulla molt grossa, acumula molt, té de fabricar molt d'oli essencial. I aquest oli essencial que té la sàlvia és tan fort, tan intens, tan desinfectant, que si us el preneu, si poseu sàlvia als plats que porten de carn o que porten productes d'origen animal que tenen el greix saturat, veureu, bueno, no ho veureu, ho sentireu, diguem-ne només, ho sentirà el vostre cos. Notareu que païu més bé tots els que són greixos animals i a més no tindreu colesterol. He tocat la fibra, He tocat la fibra. Us he fet la sessió mida, Bueno, doncs sí, la sàlvia, i sabeu quina manera tenien de prendre's aquesta... Els antics romans es prenien la seva pastilla anticolesterol. Sabeu com ho feien? Sabeu, us imagineu aquells romans esparracats allà davant, quan feien aquelles bacanals? Doncs sabeu què feien els romans abans de menjar-se aquells tecs tan impressionants? Es menjaven 3, 4 o 5 fulles de sàlvia, però si us la mengeu ara no feu l'intent, que és dolentíssima, però se la feien rebossadeta. O sigui, feien una tempura de sàlvia, això també ho podeu fer, tempura de sàlvia, és a dir, farina, aigua i sal, fer una rebossadeta i res, un minut a la fregidora i ja està, i us les mengeu. Doncs això és el que feien els antics romans, abans de fer-se el bon tec de carn que feien. I a més, per uns forats del sostre els hi queien mentrestant pètals de rosa. Això ja no ho podem fer aquí, però el de la sàlvia rebossada us ho podeu fer a casa. I és relativament senzill. Per tant, primer de tot, heu de pensar de posar una sàlvia al vostre balcó. Sàlvia al vostre balcó. La trobareu, la sàlvia la podeu adquirir, els gardens en venen, però atenció, assegureu-vos que sigui sàlvia officinalis. Vol dir, la sàlvia ha de ser fulla sencera, sense que tingui cap mena de... perquè les sàlvies de jardí les fan grosses, però surten uns... com una mena de... la fulla no és sencera del tot, d'acord? La sàlvia, a més, tingueu en compte que és tan desinfectant que si mai teniu un mal de queixal i no teniu a mà ni la farmàcia per prendre's l'antibiòtic ni d'això, només heu de fer que posar-vos una fulla de sàlvia en el lloc on teniu la infecció del queixal. I al cap de 10 minuts ja no us farà mal. Això està provat per mi mateixa, vull dir, això ho he comprovat. Les evidències són totals. És una planta, per tant, que té un alt valor, sobretot desinfectant. Una anècdota. Quan l'exèrcit romà, que era invencible, tornaven de la guerra i què feien? Es despullaven i es fregaven tot el cos amb oli macerat amb sàlvia, oli d'oliva macerat amb sàlvia. Per què? Perquè així, llavors no hi havia ni betadines, ni penicil·lina, ni res. Així el que passava era que les ferides no se'ls infectaven. Fixeu-vos si té importància aquesta planta. Per això es diu, des de fa milers d'anys, es diu que la sàlvia, que el nom ve del verb salvare en llatí, salvava vides. I per tant, l'havíem de posar sempre, n'havíem de tenir una a prop de casa. Ja sabeu, heu de posar una sàlvia a la vostra vida ara. Bon dia. Cada vegada ens sortirem millor perquè quasi bé tenim molt resolt moltes coses. Extraordinari. Gràcies. Bé, a mi, com ha explicat en la Casta, m'han demanat que deixi constància o testimoni del pas de la participació de l'Isabel al Consell Escolar de Catalunya. Ho vam parlar amb el president, amb en Lluís Font, que està avui aquí amb nosaltres, i vam dir, Lluís, potser et correspondria fer-ho a tu, aquesta exposició. I em diu, no, Teresa, perquè tu la vas tractar i vau estar junts. Dic, doncs d'acord, amb molt de gust, miraré i faré una revisió de tots aquests, de tants temes que vam treballar durant aquells anys al Consell i en els quals l'Isabel hi va estar implicada i
com s'ha dit, atenta, treballadora i activa. Va entrar al Consell Escolar de Catalunya l'any 2000 fins al 2007 i durant 6 anys va ser membre de la Comissió Permanent representant a la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica, que, com sabeu, dins del Consell forma part del sector de professorat. Per tant, amb una posició activa dins del que era la veu del professorat dins del Consell Escolar de Catalunya. Ella va presidir subcomissions de treball, que en dèiem, tant per les jornades anuals del Consell Escolar de Catalunya com les jornades que fèiem amb els consells escolars de la resta d'Espanya, que després vam fer viatges conjunts amb totes les comissions permanents de tots els consells escolars. Va presidir també una comissió sobre les instruccions d'inici de curs i com millorar-les i com fer-les més assequibles i no tan repetitives, tot això una mica que abans deia l'altra persona, aquests organismes que a vegades sembla que ens repetim i tot això, doncs bé, era per donar-los-hi aquesta utilitat. I recordeu que l'any 2004 i 2005 el Consell Escolar es va fer un pronunciament sobre el Pacte Nacional per l'Educació i a més a Madrid, el govern de Madrid preparava la LOE i van fer pronunciaments sobre la LOE. Vol dir que van ser uns anys intensos pel Consell Escolar de Catalunya en el qual hi va haver moltes reunions i molt debat i moltes aportacions. Quan en Joan Domènech em va dir si volia fer aquesta intervenció, que és quan jo realment vaig conèixer i vaig tractar l'Isabel i li vaig dir de seguida que sí, que em feia molta il·lusió, perquè quan tu fas un repàs, rellegir un calidoscopi, li ha dit la Mercè, de recordar teus viscuts amb una altra persona, com he fet aquests dies, sempre et ve, al principi et ve una imatge personal. Dius, com era l'Isabel? De qui hem de parlar, a part del que realment feia? Doncs era una persona amable, cordial, clara, directa, i penso que digna i valenta. Per tot com va saber portar la seva malaltia i com enfocava els temes. I ella estava molt convençuda de les seves idees i del paper que jugava en el Consell Escolar de Catalunya en representació de la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica. Aquesta era la seva funció i aquesta la va complir fil per randa des del primer dia que va entrar, el juliol del 2000, fins al setembre del 2007. Aquests aspectes, aquesta manera de fer i d'actuar de l'Isabel era que fos una persona dialogant, però que no era pas fàcil fer-la canviar d'opinió o seguir-la, no era fàcil. Ella mantenia les seves idees amb força, des del convenciment. Estava pendent de tots els detalls, de tots els textos que havíem d'aprovar i no els hi donava el vistiplau fins que ho tenia molt clar. Vull dir que fins a l'últim moment estava convençuda de revisar-ho i de fer les seves aportacions. Jo diria que aquesta responsabilitat, conscienciació i compromís cap a l'entitat que representava els moviments de renovació pedagògica era el que més va destacar en el Consell. Tots sabíem que l'Isabel preparava els textos, se'ls llegia, ho consultava, ho passava a la seva organització. I una vegada s'havia entrat en aquest diàleg i en aquest consens o en aquestes aportacions, després ella, jo recordo, quedar-se estones i dir vaig a fer un resum que ho passaré a la federació perquè tothom estigui assabentat del que hem fet i com hem quedat amb aquests temes. Així era l'Isabel. Penso que estava, com hem dit, profundament enamorada de la seva professió, estava profundament enamorada i estava també, com abans s'ha dit, molt interessada o molt preocupada amb tots aquells aspectes que ella considerava que calia millorar, que són molts, però que rellegint els textos en què ella va participar i en què ella va mostrar més interès i més voluntat d'incidència,
el tema de la formació del professorat, Mercè, tot el tema d'organització escolar per fornir a cada centre un projecte compartit i per tant que cada centre educatiu tingués aquesta característica del seu projecte, que la fes alhora comú amb els altres però diferent. Aquest treball conjunt amb els pares i per tant tota aquesta corresponsabilitat amb tota la comunitat educativa, amb els ajuntaments, com s'ha parlat, aquest seguiment rigorós del que aprenia l'alumne, del procés d'aprenentatge de l'alumne, de l'acompanyament d'aquest testimoni que deia en Joan que havia de fer el mestre i per tant de l'acompanyament que ha de fer a cada mestre dels seus alumnes, atendre aquesta diversitat d'alumnes que tenim. I després una altra cosa que avui, al començar l'acte, ha quedat ben palès. Tota la importància que donava l'Isabel a les àrees d'expressió artística, perquè considerava que les àrees d'expressió artística aportaven, a part del seu valor en si, aportaven tots aquests altres valors fonamentals de sensibilitat, de creativitat, d'emocions, de fer que els infants i joves tinguessin aquesta formació que els calia com a persones i que ajudava en aquesta cohesió social. Per tant, aquest tema sobre els ensenyaments artístics, ella va presidir dues comissions sobre aquest tema, amb en Vicent Tirado, que també ara l'he vist, sabeu que aquí hi ha bastantes persones que han format part del Consell Escolar de Catalunya i poden sentir-se identificats amb aquests temes que explico, senzillament ells ho han viscut. I per tant també tot el tema d'activitats extraescolars, del que era, del que podia aportar la comunitat, el poble, la ciutat, amb tots aquests alumnes que tenien més necessitats de ser atesos en horari extraescolar, doncs ella també era una de les seves preocupacions i de les seves anhels. Jo penso, per tant, que l'Isabel va fer aquest paper de digne representant de la seva entitat, de persona que es va implicar a fons amb aquest organisme de participació de la comunitat educativa que tenim a Catalunya, que és el Consell Escolar, i que, per tant, ella va creure amb les institucions, va creure en la institució del Consell Escolar de Catalunya, perquè hi va participar, s'hi va implicar i va donar la seva veu. I això és una de les qüestions que avui, per completar aquesta roda que fem sobre aspectes de l'Isabel, doncs m'agrada poder-ho assenyalar. Per últim, només dir-vos una cosa personal. Quan les persones treballem durant uns quants anys juntes, doncs ens fem amigues, ens fem confidències, vull dir, vivim, no? I llavors hi havia una cosa que a mi em cridava l'atenció de l'Isabel. L'Isabel era una noia maca, bonica, que sempre tenia molt gust amb el vestit. Sempre anava conjuntada, sempre anava arreglada, i a vegades parlàvem de roba, no? I li deia, Isabel, però tu com t'ho fas? Perquè sempre vas tan conjuntada com ens estan. De què et ve això de saber-ne tant? No sé, em preguntava, no? Ella reia i dèiem sí, perquè parlàvem, si es portava això o allò. I deia, no, això ho he heredat de la meva mare. Aquí hi ha els germans i les germanes. Diu, això ho he heredat de la meva mare. La meva mare treballava en una casa de costura i la veritat és que ho compartíem. I per tant, d'una manera natural, a mi em va bé saber-me combinar la roba. I no hi tinc cap esforç addicional perquè em surt de manera natural. Bueno, la Isabel també era aquesta persona, no? Doncs que passa de tot, de compartir-ho tot. Moltes gràcies, Isabel, per tot el que ens has aportat. Moltes gràcies. Bé, ara lligarem la propera planta amb això que ha comentat companya, que parlava de l'elegància de l'Isabel. Doncs ara anem a parlar de la planta més elegant i de més bona olor de la Mediterrània, que és el marduix. És aquesta que té la fulleta una mica rodona, que sembla una orenga, perquè de fet és de la família de les orengues, Oloreu-la.
Que fa bona olor? És la que fa una olor més equilibrada. Tothom olora? Molt bé. Recordeu aquell refrany que deia et conec carpeta que et dius marduix? Us en recordeu? Té raó de ser, Tot té raó de ser. El marduix és l'herba que es considera l'herba de la templança i de la clarividència. Fins a un límit, Era l'herba, ja sabeu que a l'edat mitjana, cada gremi, diguem-ne, cada sector social, tenia una herba de referència. Abans hem dit el romaní i els guerrers, els cavallers anaven sempre amb el romaní. El marduix era l'herba de referència dels monjos benedictins, dels monjos, els frares. Per què? Per aquest fet. Eren els savis, els que havien d'estudiar, els que havien d'escriure de l'època, i havien de ser... Els hi prohibien de posar sajolida a l'hort. Els hi prohibien la sajolida perquè també és una mica afrodisíaca, abans no ho he dit, però és una mica afrodisíaca. Llavors, els monjos no podien tenir mals pensaments. Mà de marduix. Tots els claustres benedictins estaven plens de marduix. Bé, a banda d'això, té una altra virtut molt important. Sabeu que els frares benedictins en general menjaven poca carn i molta verdura i llegums. I esclar, com que menjaven molts llegums, tenien problemes d'allò d'anar a reacció, diguem-ne. Llavors, el marduix va molt bé per això també. Quan bulliu els llegums, ara és temps de faves i pèsols, no? Doncs quan feu les faves i pèsols, la recepta tradicional catalana era amb marduix, no era amb menta. Això de la menta ha vingut després, perquè la menta no és una herba mediterrània. Ara després en parlarem. Poseu-hi marduix. El marduix, repeteixo, va bé per dues coses, fonamentalment. Una, per tenir-ne un bon remet allà on estudiem, allà on escrivim, perquè sempre ens ajudarà a estar una mica, tenir el cap una mica més clar. I l'altra, quan es penseixi, guardeu-lo per la cuina per quan feu llegums. Ja sabeu per què. Jo només sé un que perdis papers, Tenia una inquietud i vaig anar a parar al casal del mestre. Bueno, allà em vaig trobar, seguiré, allà vaig trobar-me amb personatges variopints. El Josep Miquel, el Francesc, el Diego, la Lídia i l'Isabel. Marduix, no? És o què? El primer que em van ensenyar aquests personatges variopints és conèixer el meu entorn, la meva ciutat. Jo soc nascuda de Santa Coloma, però bueno, als 20 i pico d'anys no coneixes l'entorn, la història que comporta, el pes de la història, no? Vaig conèixer el meu entorn, la meva ciutat, personatges de la ciutat també, i això és un dels pilars que porta el casal, no? Jo quan a vegades passejo per la biblioteca del casal dic uala, uala. Aquest uala vol dir tot el que es descobreixo del casal, no? I una de les coses que és important és la memòria, no? Hem de tenir memòria d'aquesta institució. M'ha tocat viure i representar la crisi del casal, no? Nosaltres vam estar a punt de... Bueno, vam baixar la paradeta en un mes, però bueno, per la força de la gent que hi havia, i també ho he de dir, ben cabuda que soc, vam tornar a pujar la paradeta. Una de les coses que vam començar a fer l'any passat amb la Montse, després d'un viatge, suposo que, no sé, amb marduix o el que sí, jo crec que ens vam... No vam fumar res, vull dir que... Suposo que l'essència és tornar a fer l'escola d'estiu i això és el que jo vull donar les gràcies a tots vosaltres perquè quan vam donar la notícia que tornàvem a fer l'escola d'estiu
uala, un altre uala, no? El fet de rebre tants i tants mails dient felicitats, torneu a obrir l'escola d'estiu. Això és una altra força que dona fora, no? És la força de la renovació pedagògica, que és una altra cosa que ens va ensenyar Isabel, que no només és la ciutat, nosaltres estem aquí com a Santa Coloma, però el casal també està cap a les Terres de l'Ebre, cap a Girona, cap a Lleida, cap a tots els llocs on hi ha professionals que ens estimem l'educació. Sí, home, però deixeu-la fer! Pressi, pressi! Són aquelles expressions que ens fan tirar endavant, que fan avançar en el present, no? Aquest present que volem que seguim fent xarxa, perquè és una d'altres de les coses que ens va ensenyar l'Isabel i ens ha inculcat en moltes generacions, que és conèixer el teu entorn, fer xarxa, parlar amb aquest, parlar amb l'altre, parla amb tothom, que és una de les coses que moltes vegades deia, parla amb tothom. I jo parlo amb tothom, hola, amb totes les institucions, segueix-los i ofereix el teu ajut també o la teva... Bueno, el casal, no? Jo vaig oferint el casal tota l'estona, no sé, on acabarem. I us vull explicar una curiositat del meu primer any com a presidenta del Casal del Mestre, presidint la Diada de l'Ensenyament, que aquest any ja en fem 20. Jo estava allà com a speaker dintre de la carpa i ve la Isabel, però què fas aquí? Tu has d'estar fora. Jo, s'ha posat amb un president, doncs jo m'he d'anar amb ella, no? I vés a conèixer, t'has de fer conèixer, has de fer conèixer el casal. I és el que estem fent ara, no? Tornar a fer conèixer el casal. Té una presència històrica aquí a Santa Coloma, però aquests nous mestres han de conèixer tota la càrrega històrica, tota la memòria que porta el casal del mestre. Seguim avançant cap a un futur on tothom hi té cabuda, que s'estimi, que es defensi, i com bé deies, l'ensenyament públic en majúscula, i com deia ella amb les seves paraules, des del casal creiem que és fonamental conèixer el passat per entendre el present i per projectar el futur. Gràcies. Bé, la presidenta del Casal de Mestres parla, del Casal de Mestres de Santa Coloma ha parlat d'aquesta necessitat de donar a conèixer la feina, de donar a conèixer, de ser conscients del valor que té l'educació per part de tota la comunitat educativa. Jo ara us faré esment d'un dels projectes que estem fent ara en aquests moments al Parc de les Olors, que per nosaltres té més entitat, que és la revalorització, tornem a fer néixer, diguem-ne, una farigola. Ara agafeu i direu, no hi és la nostra farigola aquí, no hi és. Busqueu-la, busqueu-la, una que fa olor de Vic Repolú, va, vinga. És fàcil de trobar-la perquè l'olor és indefectible. La trobeu? És una que s'assembla a la sajolina però amb la tija de color vermellós. L'heu trobada? Oloreu-la, oloreu-la. Fregueu-la bé i veureu que us sortiran tots els principis balsàmics que porta. Bueno, ja veieu que això de fer classes pràctiques porta una gestió difícil. No, que hem d'haver esperat. Molt bé. L'heu reconegut? Molt bé. Doncs, que no és la farigola que coneixeu tots? Però hi ha algú aquí d'Extremadura? Llàstima. Però fa temps que ets aquí. Ja no te'n recordo. No vas fer la memòria olfactiva extremenya. Per aquí hi ha algun extremeny? També fa temps que ets aquí? No te'n recordes d'aquesta farigola? No. Vol dir que fa molt temps que ets aquí, Tampoc no vas fer la memòria olfactiva, d'Extremadura. Mireu, aquesta farigola que teniu ara a les mans, la teniu així ben... Fixeu-vos aquesta farigola, una cosa molt curiosa. Guiteu. De farigoles hi ha 350 espècies al món. Aviat és dit, Espècies, no varietats, espècies.
Sabeu quin és el país del món que té més espècies de farigoles? La península Ibèrica. No tenim petroli, però tenim farigoles. I això és tan o més valuós que el petroli, I espereu-vos que els temps que venen ja ho notareu. D'aquestes 80 farigoles que hi ha a la península Ibèrica, només una és endèmica. Què vol dir endèmica? Vol dir que només surt de manera espontània a la península Ibèrica. Hi ha un trosset de la península Ibèrica, que és Extremadura i sud de Portugal, i un trosset d'Andalusia. No sé per què, però els extremenys andalusos que van venir d'allà no van portar la seva mejorana aquí. Ells en diuen mejorana. Mejorana és la paraula que es fa servir de forma cultural per dir la millor herba que tenim. Sabeu què vull dir? Lo mejora todo. Mejorana, lo mejora todo. Doncs aquesta farigola, us ho podeu creure, és endèmica, vol dir que no surt de manera espontània a cap altre lloc del món. Vol dir que si es perd a Extremadura i es perd al sud de Portugal, adéu-siau, la perdem. I vet aquí que com que a Extremadura ara es dediquen a fer tomàquets pels americans i tiren herbicides, anem de bon camí. I els portuguesos pobres a l'Alentejo estan molt pobres, han deixat de fer també bastant de ramaderia extensiva, i aquestes farigoles, si no hi ha ramats que pasturin per la muntanya, sabeu què passa? Com a totes les farigoles, Sabeu què els hi passa? Que com que és un arbustet petit, les herbes que creixen al seu voltant les arriben a ofegar i acaben morint, acaben desapareixent. Vet aquí doncs que jo vaig a un congrés d'aquests que em van convidar a Extremadura justament per un congrés tecnològic, explicar també el que fèiem els projectes d'investigació que fèiem al Parc de les Olors, i mentre m'ensenyaven uns camps allà experimentals, jo vaig fer així allà al marge, sabeu, allò tocant les herbes del marge que fem tots, passes pel marge i fas així, i agafo, faig una olorada i dic, això què és? Jo no la coneixia, esclar, no és una farigola que aquí ens neixi. I com que els extremenys i els andalusos no ens la vau portar, no la coneixem. Doncs la vaig agafar, em van explicar que era una farigola, la vaig agafar i la vaig agafar amb arrel. La vaig embolicar amb un paper de diari, me la vaig endur cap aquí, la vaig plantar i vet aquí que ara en tenim camps d'aquesta planta. Per què? Perquè aquesta planta, si es perd, es perdrà de tot el món. És una espècie que es perdria. Sabeu allò de la biodiversitat? Doncs és això, Perdem biodiversitat constantment. I ja que la vaig agafar i que la vam reproduir, que més o menys s'anava arrelant per aquí, la vam estudiar. I la vam estudiar amb ajuda d'un laboratori de perfums, perquè també, lògicament, necessitem ajuda científica. Al Parc de les Olors, bàsicament, ens definim com a pagesos, productors, per tant, no tenim laboratoris. Però, que vivim en un país que n'hi ha molts de laboratoris, doncs que ens ajudin, i ens ajuden. Vam fer la cromatografia de gasos d'aquesta planta, que vol dir que la vam conèixer els seus components, i hi ha sorpresa. Un 70% de principis balsàmics. Home, amb el nas ja en teníem prou, també els notàvem, 70% de principis balsàmics. Això què vol dir? En termes pràctics. Pel refredat i les grips no hi ha res millor. Conseqüència. Anem a valoritzar aquesta planta per fer-ne infusions perquè la gent pugui curar els refredats i les grips de manera senzilla, amb una infusió. Ja la teniu al mercat. Ara, amb ajuda d'una altra empresa, d'una altra indústria, hem posat al mercat tota una línia d'infusions de plantes nostres mediterrànies que es diu, l'empresa es diu, faig propaganda, es diu Té Gust. Ara vosaltres el que heu de fer és quan aneu al bar o al restaurant, feu-me el favor, dieu, vull una infusió de Té Gust. I es quedaran així i diran,
Doncs no en teniu, doncs busqueu-la. Si no, no en prendré. Què feu amb això? Fixeu-vos, nosaltres quan parlem de part de les olors i ens venen a visitar gent, els hi diem: vosaltres no sou clients, vosaltres no sou consumidors, vosaltres sou per nosaltres coproductors. Per què? Perquè la gent que pren consciència de que amb el seu acte de consum pot canviar el món, que el podem canviar, i per això estic aquí jo, és la gent que va conèixer els productors, va conèixer d'on ve els seus aliments i llavors segueix la cadena de valor i a partir d'aquí pot realment canviar el món. Però hem de fer aquest acte de consum responsable, sabent què comprem, què volem i per què ho volem. Si vosaltres preneu infusions de té gust de la fórmula bàlsam, esteu fent que aquesta planta no desapareixi. Si aquesta planta no té sortida al mercat i la gent no la consumeix, desapareixerà. Així de clar. Per això no n'hem fet només una infusió, n'hem fet infusió, n'hem fet una cervesa i n'hem fet un perfum. Vol dir que podeu triar, els que no voleu infusions, podeu triar, podeu prendre altres coses. Fixeu-vos, quan eduquem, i penso que la Isabel això ho va portar a la pràctica, quan fem de mestres, no només eduquem els nens, estem fent una acció educativa a la societat. Jo he volgut fer-ho, això. A la meva vida, a la meva experiència professional, penso que he arribat al màxim d'allà on volia arribar. Volia ser professora, mestra de mestres, des de petita. Volia ser mestra de mestres. I em vaig emmirallar amb una gran mestra, que és la Pilar Benejam. La vaig conèixer als 22 anys, quan estava acabant la carrera de geografia, en una escola d'estiu. Me'n vaig enamorar, la vaig anar a veure i li vaig dir: Pilar, jo vull ser com tu. He acabat sent la seva substituta a la Facultat d'Educació. Quan ella s'ha jubilat, jo he agafat la seva plaça. Però quan vaig arribar aquí, mestra de mestres, molt bé, ja he arribat aquí. Em vaig sentir amb el deure moral, també, de retornar a la societat aquesta gran sort que havia tingut de poder arribar allà on havia arribat. I així és com en Jaume Cela i altres persones que veig aquí, però en Jaume és perquè el conec directament. Ell es dona, amb aquesta facilitat d'escriure que té, es dona a fer-nos uns llibres que ens inspiren molt. Jo vaig voler retornar a la societat aquesta sort que vaig tenir professionalment i vaig crear el Parc de les Olors. Per què? Perquè vinc de pagès. Perquè de petita, vaig sentir aquestes olors. I quan em van passar a Barcelona, quan tenia 7 anys, les vaig perdre. I vaig necessitar tornar-les a recuperar. Jo sempre recordava els meus passejos amb la meva àvia. No sé, aquí n'hi ha uns quants d'avis. Sobretot, porteu els nets al bosc, que olorin. Si no teniu bosc, veniu al Parc de les Olors, però veniu, feu-nos olorar aquestes plantes, perquè és l'essència mediterrània que tenim. Bé, doncs, arrel de tot això, vaig crear aquesta idea de Parc de les Olors per donar una alè també als pagesos del país, per fer una cosa innovadora i sobretot, per demostrar que els docents, que els mestres i els professors que estem a la universitat servim per alguna cosa més que per fer papers, per predicar i per, d'alguna manera, amb molt bona sort, inspirar els nostres alumnes. Els docents som agents socials que podem canviar el món i ens ho hem de creure. Ens ho hem de creure i ho hem de fer. I estic segura que aquí hi ha molts emprenedors que esteu fent coses a banda de l'escola, dintre del capítol del hobby o del pla de jubilació que jo em feia amb el Parc de les Olors, és igual, però que segur
que podem canviar el món i ens hi hem d'expressar molt, perquè aquest món en el que vivim és importantíssim que retorni a la seva essència. Ara ja començo la part més així, ja ho veieu, una mica sèria, Bueno, des de l'escola de nit hem volgut preparar això, que és una capsa de vida, perquè nosaltres a tota l'escola, a tots els cursos, tenim una capsa que va passant amb aquella classe i allà posem coses significatives. Llavors hem volgut fer aquesta capsa de vida de la Isabel amb coses significatives que ella ens ha deixat a l'escola. Llavors començo. Primer, una peça de trencaclosques, perquè és un tret identificatiu de la nostra escola i perquè el trencaclosques està format per tots els que estem a la nostra escola i la Isabel segueix formant part de la nostra escola, com una peça de trencaclosques. Primer va ser l'Alícia, la directora que tenia abans, que li va obrir les portes i ara doncs la Montse, no? Ha estat la Montse fins que ja no hi és. I bueno, i que això que ens ha format i ens ha deixat a l'escola això, el tret, la seva peça, aquesta és la seva peça de trencaclosques i forma part sempre de la nostra escola. Després, una lupa, perquè ens va fer canviar la mirada, no només als mestres, sinó sobretot als nostres alumnes. La mirada i sobretot el pensament. En els nens, a ull nu, del macro al micro, les parelles dialògiques, totes aquestes coses que ella ens ha ensenyat i sobretot allò de plantejar bones preguntes. I per això també la lupa i aquesta fotografia en la que és en un moment a la classe de P4 que aquests nens, ens hi vam presentar uns líquids i aquests nens li feien preguntes a ella, no? I ella està com així, amb les mans així, com dient jo no ho sé, m'ho has d'explicar tu, perquè sempre ens deia que no responguem les preguntes abans de... sinó que fem bones preguntes. També ens ha ensenyat, ens ha deixat els diferents models, model matèria, model geològic. Després, això, que és una rodanxa de lluç, i diré, una rodanxa de lluç, ha deixat a l'escola. Doncs no, això és per la seva manera d'acollir, de rebre'ns, de relacionar-se amb nosaltres. I perquè un dia vaig anar a casa seva a fer un treball i jo de joveneta anava a casa de la meva tieta a estudiar perquè a casa meva els meus pares no em podien ajudar. I quan vaig entrar allà em vaig sentir així, com la meva tieta, i em va fer lluç. I una altra cosa molt important que ella deia també. De vegades, quan anaves a casa seva i feies algun treball o per l'escola te la trobaves i deies mira, ara d'aquest projecte jo ja no sé cap a on triar, cap a on tirar. No estàvem allà estancades, no? Llavors ella ens deia no, pots fer això, l'altre, però sobretot pocs objectius, ben triats i no pots treballar-ho tot. Llavors he portat també
un Ecodat, podia haver portat una tablet, un iPad, un això, perquè ella era supertecnològica, sempre al dia amb això, i perquè quan fèiem nosaltres les formacions a l'escola, doncs ens ensenyava tot això, sempre amb l'experiència, com diuen, no només, bueno, que era això, sempre fer l'experiència, la pràctica, i sempre, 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 quan acabàvem les formacions, ella sempre ens preguntava a alguns, no? Què? Està bé? He resolt les vostres necessitats? Abans ella ja ho preguntava, quines necessitats teniu, què necessiteu fer, per on tirem, i després també, sempre, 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 procurant satisfer les nostres necessitats, el que li demanàvem. Després he portat unes claus, que són les claus de l'escola de nit, perquè ella a les formacions, i encara que no fos a les formacions, t'obria les portes de casa seva, però de conèixer altres persones que completaven o complementaven tot el que ella ens ha ensenyat. I això, unes claus que obren portes. Una corda de saltar, no és ben bé una corda de saltar perquè era molt gran i no m'hi cabia aquí a la capsa, però representa una corda de saltar per la seva energia, no? Perquè era sempre fer. Allò que diuen a la pedagogia sistèmica, que cada generació té una característica, a la nostra generació era el fer, però crec que, i a la seva era, no me'n recordo, però segur que era també el fer, perquè això, que ella sempre feia. I també segueix formant part del nostre teixit d'aula. Aquesta graella és la que utilitzem en els projectes. I la capsa de vida, a part de fer-la a tota l'escola, una de les coses que guardem sempre, perquè sempre fem projectes científics a partir que ella va venir a l'escola, són els projectes científics. Físicament, el projecte científic sempre queda a la capsa de vida. Això també l'hem triat. Llavors aquí hi ha una graella que sempre que fem alguna experimentació és què tenim, què faig, què passa, per què passa. I jo l'he omplert. Què tenim a la Isabel? Què fem? Compartim amb ella. Què passa? Aprenem d'ella. Per què passa? Perquè sap transmetre tendresa, coneixement i emoció, entre d'altres coses. I això, que és molt bonic. Un pitet, quan vam estar juntes, ella va passar per moltes classes de l'escola, però va estar moltes vegades amb mi a la classe. I jo em vaig quedar embarassada i ella em va fer aquest pitet, perquè li agradava molt també fer moltes coses amb les mans. I el teixit d'aula que nosaltres tenim a l'escola, en el teixit d'aula també hi és ella, perquè ella al final també es va posar a teixir. Com que necessitava fer, i això ho podia fer des de casa, doncs va aprofitar per teixir. I per acabar, des d'aquesta capsa de vida, perquè sempre, sempre ets present. Gràcies, Isabel. Jo havia de tancar l'acte, però em sembla que l'ha tancat molt bé la nostra companya. Jo només convidar-vos a que amb la menta que teniu al Manedet us feu un bon mojito. Doncs anem a acabar l'acte. El Fran ens prepararà ara, els que estem a la taula, doncs moltes gràcies a tots per la vostra participació. Baixarem perquè ens acomiadarem amb una petita projecció que el Fran ens posarà. Sí que podeu apagar la llum si vols al final.
Si em dius adeu, vull que el dia sigui net i clar. Ha anat absolutament lligada a la història de la ciutat, a la vida de la ciutat. Ha anat lligada sobretot a les lluites que els ciutadans i ciutadanes han endegat i han portat a terme per aconseguir una ciutat habitable, amable, el més possible, i una ciutat en la que els serveis mínims estiguessin coberts. I un d'aquests serveis ha estat sempre l'educació. Aquestes lluites han anat més lluny, més enllà d'aconseguir els equipaments que es necessitaven. Es van traslladar a processos com la immersió lingüística o processos com la renovació pedagògica de les escoles. Des del Casal creiem que és fonamental conèixer el passat per entendre el present i per projectar el futur. Aldeia da meia praia, ali mesmo ao pé de Lagos, vou fazer-te uma cantiga da melhor que sei e faço. De Monte Gordo vieram alguns por seu próprio pé. Um chegou de bicicleta, outro foi de marcha ré. Quando os teus olhos tropeçam no voo de uma gaivota, em vez de peixe vê peças de ouro caindo na lota. Quem aqui vier morar não traga mesa nem cama, com 7 palmos de terra se constrói uma cabana. En lloc de fer-ho menjar-te-la quan és una flor, llavors deixes que facin els fruits, quan estan molt madurs es fa melmelada de saüc boníssima. La llengua com a vehicle per estructurar la resta d'assignatures, les socials, les naturals, tot. Llavors, les nostres propostes el que fèiem era elaborar materials que podien anar a les escoles per grups de treball en què participaven mestres de moltes escoles i feien elaborar itineraris per la ciutat, itineraris pels boscos, propostes per treballar la llengua catalana, propostes per treballar les ciències naturals, les ciències socials, etc. També desenvolupaven programes específics, com el programa de cinema, que també col·laborava a buscar aquests objectius, s'organitzaven activitats de formació específica per a mestres, en les que buscaven estar constantment renovant els nostres mètodes de treball i, a més, també reflexionaven sobre tot el que tenia a veure amb el desenvolupament educatiu a la nostra ciutat i a la resta, és a dir, sobre política educativa, sobre els mapes escolars, sobre com havia d'anar la construcció. Per aquí sembla que filtra, veus? Però filtra... A tot el llarg de la cova, per això. Has vist? Però també hi ha aquestes fonts, veus? Això... Mira, veus? Sí. Deuen haver-hi com escletxes per on passa l'aigua. I això és calcari. Són aquests dipòsits que va deixant l'aigua conforme va caient tota l'estona pel mateix. A l'oblida la taulada vermella i la finestra en flors, l'escala fosca i l'imatge vella que s'amagava en un racó i el llit de fusta negra i foradada i els teus llençols tan nets i la riba suau d'una matinada que ens desperta més vells. Però no vull que els teus ulls plorin, digue'm adeu. El camí fa pujada i me'n vaig a